No dic, efectivament, eh, hi ha diverses actuacions iniciades eh, últimament amb aquesta eh, conferència que es va pronunciar al Col·legi de Farmacèutics de, de Tarragona i, efectivament, eh, s'està fent un ús intensiu i abusiu i, des del nostre punt de vista, il·legal i il·legítim de la imatge modificada, diemment, de, de, de la imatge del, del cos de Mossos d'Esquadra de la Policia de Catalunya. Per tant, eh, bueno, el que volem saber és quin és eh el seu parer al respecte i quines seran les mesures que eh pensa prendre per evitar que es faci aquest ús abusiu, aquest ús il·legítim de de la imatge i del nom del cos dels Mossos d'Esquadra. Hem vist una primera acció derivada possiblement de la pregunta que vam presentar eh fa uns dies, que és que a Twitter s'ha canviat aquesta imatge Eh, per una diferent, però en tot cas eh, segueix relacionant-se clarament amb la policia de Catalunya i pensem que s'ha d'evitar de forma immediata aquest ús. Eh, Moltes gràcies. Ara, el senyor Matías Alonso, sí, per la notícia. Endavant. Gràcies, president. Doncs bé, el dret d'associació, fins i tot el dret de militància política, se li reconeix també a la policia de Catalunya. Per tant, no hi ha cap inconvenient respecte a això. Però és que anem més enllà, perquè no es tracta de que es facin eh, proclames eh, per part d'un sindicat del tipus que siguin. Això no, no pot ser cap mena d'excusa i en tot cas és rebutjable si hi ha eh, doncs, una, eh, un posicionament polític contrari a l'ordenament jurídic. Perquè és lògic que qualsevol agent eh, bueno, és el que ha de fer per, per arribar a prendre càrrec de, de, de la seva condició de gent és precisament això, jurar o prometre la constitució espanyola i l'estatut d'autonomia de Catalunya. Per tant, estem en aquest àmbit i hores d'ara ja s'està produint dins d'aquest col·lectiu atacs directes a la legalitat vigent tant de la constitució espanyola com de l'estatut d'autonomia de Catalunya. Això ja s'ha produït en xarxes socials i aquest col·lectiu està entrant en debat amb els ciutadans. I esto, això està generant desconcert en part de la ciutadania i també preocupació amb molts agents del cos de Mossos d'Esquadra que veuen que es pot fer amb impunitat un mal exercici i un mal ús de la imatge del cos, repeteixo, la imatge del cos, atentant contra el seu prestigi. Moltes gràcies, senyor conseller. Amb brevetat, crec que ho vaig dir amb una pregunta parlamentària en torn de control al govern. Tot policia, i així ho diu la llei de policia, doncs promet complir i fer complir les lleis i nosaltres serem sabers en el compliment d'aquest compromís que contreu eh, tot sense excepció de cadascun dels, de dels membres del cos de Mossos d'Esquadra. Moltes gràcies.